Avui coneixerem com es reinventa el petit comerç mentre vivim en un moment on els centres de les ciutats viuen una mutació comercial constant. Per una persona amb aquesta enfermedad crònica, menjar fora de casa no resulta fàcil. Una minoria de restauradors ofereixen cartes adaptades. Un vegetal oblidat a la zona torna a reviure gràcies a un programa. Es tracta de la col brotonera, un producte autòcton de la comarca que ja es pot veure a les hortes terrassenques. Acabem amb jazz i jazz pels més petits, un programa taller anomenat Visquem el Jazz apropa aquest estil a les escoles. Benvinguts a la Setmana del Vallès Occidental. Comencem parlant avui de petites empreses, i és que Sant Cugat, així com moltes altres ciutats catalanes, assistim expectants a una progressiva mutació dels locals comercials. Les grans marques i franquícies estan colonitzant el centre, deixant el petit comerç desprotegit. En aquest context de crisi, amb una forta competència i lloguers desorbitats, trobem alguns supervivents que han aconseguit perdurar en el temps. Mentre l'administració estudia plans d'acció, ells es reinventen dia a dia. Els anomenem establiments singulars. A Sant Cugat, com a la resta de ciutats catalanes, assistim expectants a una progressiva mutació dels establiments comercials. Les grans marques i franquícies estan colonitzant el centre, deixant el petit comerç desprotegit. Ara, no només ha de fer front a la crisi, també ha de lluitar contra una forta competència horària, de preu i de marxandatge. Paral·lelament, l'augment dels preus dels lloguers és una soga que ofega encara més els petits propietaris. En aquest context, trobem alguns supervivents que persisteixen en el combat inamovibles. Alguns d'aquests comerços han aconseguit perdurar en el temps. El taller de pa Serra Jordi va obrir les seves portes l'any 1964. Després de 20 anys d'ofici i amb el canvi generacional, la família Serra Jordi va decidir reinventar-se, reformant l'establiment per donar-li un aire més modern i afegir-hi una cafeteria. A vegades s'han de fer els cops de cap just quan estàs baixant, a baix de tot, perquè si no ho fas, si t'estàs morint, t'acabes de morir. I si no, doncs et quedes igual i no tens aquest punt de superació. I el fet de dir, bueno, doncs vaig a fer-ho, m'embarcaré fins aquí dalt, però bueno, és un repte personal que vaig considerar que s'havia de fer en aquell moment. A l'eix principal de comerç de Sant Cugat, en una àrea de menys de 6 quilòmetres, hi ha 21 forns de pa. I només 3 són empreses familiars. Hi ha molta competència, és veritat, però treballar com treballem aquí és difícil de trobar, perquè jo estic aquí sempre, es fa tot aquí, tot és artesà, es busca tots els millors productes, els sistemes de producció, maneres de treballar són impecables, un control molt exhaustiu de totes les coses que es fan, i es busca, sempre anem a buscar l'excel·lència. Jo crec que anant per aquest camí on vaig ha fet que no baixi de ventes, tampoc és augmentat excessivament, però bueno, em vaig mantenint per poder mantenir aquest negoci bé, que la gent pugui treballar a gust i que tothom pugui cobrar, tothom tinguis els teus guants i vagis sobrevivint bé, tranquil. A pocs metres, al carrer Martorell, hi trobem Memphis, una perruqueria de l'any 74. Els salons d'estètica són el segon servei en nombre d'establiments a la ciutat. En el mateix recorregut n'hi ha 19. L'imatge de Memphis com a tal porta uns 13 anys, però venim de la meva mare i de la meva tieta que tenien Memphis, que va ser una de les primeres peluqueries d'un servei integral, d'estètica, peluqueria, botiga, venda de productes. Després de 40 anys les coses han canviat molt. Continua sent bueno, doncs un negoci que va funcionant gràcies a la clientela que tenim, que és fidel, que bueno, reconeixen que és una bona feina. Perquè la veritat que avui en dia, amb totes les peluqueries que n'hi ha aquí a Sant Cugat, és complicat. A més, cada vegada hi ha més peluqueries de low cost, que això també influeix, perquè si la gent al mateix servei li costa 10 euros en lloc de 30, doncs se'n van allà. El que passa que la gent també ha de valorar una mica que els productes que es fan servir, l'experiència del personal, és una altra. La Maite Pérez també és la presidenta de l'Associació de Comerciants Locals de Sant Cugat, una entitat que aglutina pràcticament la totalitat d'establiments de l'eix comercial i vetlla per la bona salut dels negocis. Estem molt contents de la feina que s'està fent durant aquests últims anys. Està ja com molt estipulat o funciona molt bé el que són les activitats que fem al carrer, no? Les botigues al carrer, el Forestocs, la Nit en Blanc,
I bueno, poc a poc intentem anar fent iniciatives noves, dinamitzem tot el que podem, no? Perquè la gent sobretot es quedi a Sant Cugat. Un dels problemes molt important i que últimament ens ho estem trobant molt és que tens negocis de lo mateix o molt semblants, un molt a prop de l'altre. La moda i la perfumeria és un tercer sector amenaçat per la competència. La Fabriqueta, doncs, bueno, va començar sent botiga de teixits. I ara, doncs, bueno, tenim de confecció d'home, de dona, de nen i roba de punt també. Soc la propietària, soc Maria Teresa Gómez, i bueno, nosaltres fa molts anys ja que estem aquí, vull dir, soc la quarta generació ja, i bueno, espero que continuï. Aquest establiment singular manté les seves portes obertes en part gràcies al fet de tenir el local en propietat. N'hi ha pocs ja singulars, la veritat és que n'hi ha poquets, perquè cada vegada que pleguen normalment posen alguna franquícia. Llavors competir en franquícies és molt difícil, des dels horaris, a vegades a preus, a ofertes que fan. Clar, vull dir, l'únic que podem fer nosaltres és el tracte amb la gent, doncs, que sigui doncs, això molt personalitzat, a veure, buscar coses que no sigui tan fàcil trobar-la als altres llocs. Ja també tenim clienteles de tota la vida, fa molts anys. Llavors et ve des de la iaia fins que porta la neta, vull dir que, bueno, jo crec que és això també. El dilluns 17 de març, el ple de l'Ajuntament va aprovar un pla estratègic de comerç per valorar la posició de l'administració davant l'imminent amenaça d'un nou centre comercial que obrirà portes a Cerdanyola. Mentre s'estudien els plans d'acció, els petits comerciants miren de sobreviure la crisi reinventant-se dia a dia. A Catalunya actualment hi ha més de 75.000 persones celíaques i aquesta xifra va en augment. Per contra, només un 3% dels restauradors ofereixen cartes adaptades per a aquest col·lectiu i això fa que dinar o sopar fora de casa sigui quelcom difícil per moltes persones. La Blanca té 21 anys, sap que és celíaca, intolerant al gluten des dels 11. La van diagnosticar de manera casual quan el seu germà es va posar malalt i li van detectar també la intolerància al gluten. Jo no vaig tenir símptomes, era bueno, ja les típiques persones asimptomàtiques, que bueno, ni mal de panxa, ni problemes de creixement, res. Però el meu germà sí, va tenir una gastroenteritis molt forta, li van estar fent proves i al final van veure que això, que ell era celíac. I llavors pues, sempre mirant els familiars de primer grau per si surt algú, i em van fer l'anàlisis i jo també vaig sortir. Després ja em van fer la biòpsia i ho van confirmar. I res, a partir d'allà, pues, que porto la dieta sense gluten. I després, bueno, al cap dels anys, sí que amb símptomes que coneixes, d'altra gent i tal, van veure, bueno, mirant fotos i tal, però sí, quan era petita era com més baixa, tenia l'estómac, bueno, la panxa més inflada, tot això. I al començar a fer la dieta sense gluten em vaig aprimar i em vaig estirar molt. Llavors això va ser com un canvi que realment vaig notar de passar d'una dieta normal a una dieta sense gluten. Una dieta centrada en eliminar el gluten dels aliments i que a casa és fàcil d'aconseguir. Només cal canviar petits hàbits d'elaboració dels productes. Intentem menjar de tot perquè a més, o sigui, com hi ha productes sense gluten, ja sigui el pa, la pasta, galetes, de tot ho pots trobar a una farmàcia, a la dietètica, si no als supermercats, hi ha molts que també ofereixen productes sense gluten. Després també una cosa que costa entendre la gent, jo crec que és que el fet de que una salsa de tomàquet pugui tenir gluten o que un xocolata pugui tenir, perquè no només és com una proteïna que es troba al cereal, sinó també l'utilitzen molt com additiu a la indústria. Per tant, també quan anem a comprar ens hem de fixar molt bé que no tingui gluten. Tu fas els teus hàbits normals, el que sí que dediques dins la teva cuina és un espai on guardes el menjar sense gluten, on manipules el menjar sense gluten, on els atuells que fas servir o els identifiques o saps que és que estan de la primera rentada, no? Que digui jo, que dius, estan ben desinfectats i aquell atuell pues, no té contaminació creuada, que moltes vegades és el que ens limita amb els celíacs. De vegades l'aliment en moltes ocasions és lliure de gluten, però no el podem consumir per una contaminació creuada de manipulació. Però el problema sorgeix a l'hora de dinar o sopar fora de casa, i és que més de 75.000 persones a Catalunya són celíaques i menys d'un 3% dels restauradors ofereixen cartes adaptades per a aquest col·lectiu. És complicat trobar un lloc que estigui bé de preu, que el menjar estigui bo, que facin també sense gluten. I de vegades pues, optes pues, per emportar-te l'entrepà o per sopar abans i després anar.
Nosaltres és la barrera arquitectònica que tenim ara, no? El que ens falta és això, fora de casa, el tema restauració és escàs. Avui dia és escàs. Aquí hi ha un nínxol de mercat de cara als gremis de restauració de veure que el celíac, primer, és molt fidel perquè es repeteix. Allà on la tenen bé o fan bé el menú o li donen diversitat, segurament serà molt fidel. I que aquesta persona sempre condiciona el seu grup, no? Perquè poc o molt, quan tu surts amb els amics, et diuen no, no, anem a un que per tu sigui fàcil, no? Anem a un que tu puguis demanar de tot. Un d'aquests restauradors és el Joan, que ara fa un any va decidir incloure aliments sense gluten al menú del GUT. Si fas una valoració amb el temps, veus que ve més gent i sobretot hi ha un factor humà, que la gent és que t'ho agraeix molt, que pugui disfrutar, sortir de casa, sigui per necessitat, per la feina o perquè viatja, o sigui per plaer un dia anar a sopar amb uns amics i que no suposi cap mena de problema triar un restaurant o un altre. La cuina, crear nous plats especialitzats en això, és una recerca també gastronòmica que jo crec que enriqueix molt el restaurant. Una filosofia empresarial inclusiva perquè tots els seus clients puguin gaudir junts a taula sense discriminació. I és que un 5% de la clientela del GUT són persones celíaques. Per exemple, el que hem fet ha sigut tant l'hamburguesa, que és bastant coneguda d'aquí, com les croquetes, doncs canviar-li l'ingredient que producte la intolerància per producte farina apte per celíacs, de tal manera que hem intentat que sigui el gust més semblant possible i que disfruti tant un celíac com no un celíac. La veritat és que dona gust poder venir a un restaurant tranquil·lament i demanar, no sé, un entrepà, un tros de pastís, algú amb la... i que t'ofereixin ells realment, que no siguis tu que ho hagi de demanar, si et poden fer alguna cosa especial. I jo crec que és una molt bona opció que ha triat aquest restaurant de poder oferir-nos això. L'Associació de Celíacs de Catalunya ofereix cursos i protocols de formació per a tots aquells restauradors que vulguin apostar per la cuina sense gluten. Darrerament, la comunitat mèdica ha aprovat que el producte pot contenir menys de 20 parts per milió de gluten per tal de poder ser consumit per celíacs. A més, etiquetar els productes amb el distintiu apte per a celíacs o amb el símbol internacional de l'espiga barrada ofereix avantatges competitius per als fabricants, unificar criteris amb Europa i facilitar la identificació dels productes a les persones celíaques. Potenciar els productes autòctons s'ha convertit en una iniciativa atractiva per a moltes persones i més en temps de crisi. Un producte de la comarca que va desaparèixer fa un temps és la col brotonera, un vegetal que reviu a les hortes de Terrassa. La col brotonera reviurà aviat a les hortes de Terrassa i dels seus voltants. La recuperació d'aquest vegetal, que havia format part dels àpats de la comarca temps enrere, permetrà impulsar un producte autòcton de qualitat. Els principals impulsors d'aquesta iniciativa són les fundacions Sant Galderic i Miquel Agustí. Quan parles de col, normalment la gent s'imagina aquesta col que fa aquest capdell, aquesta pilota grossa baix. Aquesta és una col que creix en alçada, no arriba a cap d'allà, és a dir, no fa aquesta acumulació de fulles a la base de la tija, sinó que va creixent i el que s'aprofita és de cada axila de la fulla en surt un petit brot i llavors durant una temporada es cullen aquests brots i quan aquests brots espiguen comencen a treure la flor, es cullen una altra vegada aquests brots de manera diferent. No cal pensar-s'ho gaire, que quan una cosa és acabada de néixer, és un brot, és supertendre. Per tant, el que estem menjant sempre són la part més tendra de la planta. Constantment mengem aquests brots tendres, llavors això fa que sigui un producte superdelicat, que és una col però no té un gust gaire fort de col, i seria una espècie, una barreja entre una col, una bleda. És un producte realment, realment bo. En petita escala s'havia mantingut. Hi havia alguns pagesos que encara ho feien aquí, a Ullastrell sobretot, i que vam veure doncs, que valia la pena intentar recuperar-lo i millorar-lo, perquè de per si ja és un producte gastronòmicament interessant. I clar, el tema és ara doncs, fer una selecció d'aquesta varietat, saber exactament quin material treballem per millorar les seves característiques i que sigui un producte realment valuós i emblemàtic una mica de l'agricultura de Terrassa. El treball per arribar a conrear la col brotonera va néixer fa 2 anys gràcies a l'interès de diverses entitats i la pagesia. Els seus responsables són conscients que el trajecte serà llarg. Aquest any ara començarem la tercera fase, el tercer any
del projecte. En els dos primers es va fer una recerca del material disponible en diferents zones, es va buscar les llavors d'aquesta varietat, inclús es van recollir llavors que havien estat guardades al Banc de Llavors de Madrid, i ara durant el segon any s'han posat en conreu. Ja han vist les característiques de cada una, se n'han assajat unes 8 de diferents, i això ens permetrà doncs, valorar les seves característiques i seleccionar doncs, les que es considerin més adequades i de millor qualitat. La Fundació Miquel Agustí es dedica a fer projectes molt semblants a aquests en diferents espècies de Catalunya. És a dir, nosaltres arribem a una zona on hi ha hagut una demanda, pel que sigui, dels productors de la zona de voler recuperar un d'aquests cultius. La nostra intenció era veure d'aquells materials antics si n'hi havia algun que ja servia, és a dir, bueno, potser algú va recollir aquesta llavor fa temps, es va guardar i ara es torna a posar i veiem doncs, que és un producte que serveix. Malauradament no ha estat així, cap dels materials que hem provat és una col, diguéssim, apta perquè sigui comercialitzada. Llavors la idea nostra és començar a fer millores sobre aquestes cols. Creiem que en 2-3 cicles podem arribar a tenir una llavor suficientment adequada com perquè els productors puguin plantar-la i els hi surti rendible treballar amb ella. Podem fer coses que fora no es fagin o que de moment no es fagin. La col seria un exemple. Col de brot se'n fa a molts llocs, se'n fa a Portugal, se'n fa a Itàlia, se'n fa... però aquesta varietat no es fa enlloc més perquè era una varietat tradicional d'aquí. Doncs es tracta d'agafar aquesta varietat i intentar que el consumidor l'apreci, la valori i pugui pagar una mica més, lo suficient perquè el pagès li surti econòmic plantar-la. Després d'estudiar el procés de recuperació, els experts fan proves per conèixer totes les possibilitats. Per començar el procés de selecció necessites, bàsicament, normalment treballem amb dues coses, que és un, que vol el pagès, i dos, que vol el consumidor. Per tant, creem el que nosaltres anomenem un idiotip, que és com un retrat robot, de què vol el pagès, com li agradaria al pagès que fos aquesta col. Doncs mira, que fos alta per no ajupir-me, que fes segurament el màxim de brotons possible, que tingués un cicle de cultiu de determinada manera, que fos curt o llarg. Un cop sabem això, per una banda anem per aquí. Després preguntem al consumidor, escolta, com t'agradaria menjar-te, com t'agradaria que fos un brotó? T'agradaria que fos fort de gust o fluix? Que tingués fibra o que no tingués fibra? Etc. Llavors, quan tenim aquests dos retrats robots, fem millora encarats cap aquí. Però hi ha un valor afegit, que això quasi mai ningú ho té en compte, perquè no està implícit en el que jo menjo a casa, que és on s'ha fet això. És a dir, si jo li compro producte al Josep, és un producte que ha caminat molt poquet, perquè d'aquí a la parada deu haver-hi un quilòmetre com a molt. Per tant, és un producte que ha contaminat molt poc en gasolina, ha consumit molt poc. A part que aquí estem aquí en una horta, al voltant de Terrassa, això té un valor. Hi ha molta gent que segurament ve a passejar aquí i és molt més agradable veure això que no pas una urbanització o una cosa, un polígon industrial. I per conèixer la resposta del consumidor final, s'organitzen tastets i jornades que pretenen difondre la tasca que s'està fent per recuperar la col brotonera i saber quins són els gustos més apreciats. És curiós, una mica dolceta, és el que ben bé el que diuen, no? És un híbrid entre una hortalitza convencional i un punt d'espàrrec. No, està prou bé. La trobo dolça pel meu gust. I és diferent. Aquesta té un gust ja tinc molt fi, molt suau. I l'altra li notes més gust de col. Aquesta no en té tant, però m'ha agradat molt. Gràcies a la tasca dels investigadors, aviat els mercats locals podran oferir un producte valuós i emblemàtic, alhora que es protegeix el paper de l'agricultura a la ciutat. I avui acabem parlant de jazz, com no podia ser d'una altra manera, ja que la comarca, i concretament Terrassa, viu aquests dies el Festival de Jazz de Terrassa en la seva 33a edició. Nosaltres, però, us volem parlar avui d'un programa taller que impulsa l'Ajuntament. Es tracta del Visquem el Jazz, i l'objectiu és apropar a les escoles aquest estil. Els alumnes de 6è de primària de l'Escola Pau Vila de Terrassa han d'aixecar la mà quan sentin que el saxofonista José Adalid està improvisant i el dit quan creguin que està tocant una part escrita del tema. Estan aprenent què és el jazz i molts d'ells l'escolten per primera vegada en directe. Ha sigut molt divertida perquè ha tocat unes peces molt boniques i no sé, i no havia escoltat mai el jazz així. En directe, no? Sí, no l'havia escoltat. Tampoc he escoltat moltes vegades el jazz i em sembla molt, no sé, nou. Sí, m'ha agradat. Sí? Perquè mai no havia escoltat en directe el saxo. Aquest és un dels tallers del programa Visquem el Jazz que impulsa l'Ajuntament de Terrassa des de fa 20 anys.
L'objectiu és apropar aquest estil de música a les escoles de la mà de músics de la ciutat. Clar, evidentment jo vinc amb el saxo, els hi faig tota una explicació teòrica de la història, però vinc amb el saxo i els hi vaig tocant peces de cada un dels estils que vaig explicant. I clar, això vulguis que no els agrada molt sentir-ho en directe, poder sentir-ho en directe. I una mica també els fem conèixer, bueno, Terrassa, el Festival de Jazz, una mica... I després, des de la vessant de música, el professor de música també en treballa, en part, treballa diversos estils musicals. És que els nens i nenes doncs, coneguin que la ciutat on viuen doncs, és bressol d'aquest fet jazzístic i d'alguna manera doncs, anar coneixent tot aquest recorregut històric. També el fet doncs, de conèixer les big bands, de saber els diferents instruments que participen i que tenen un paper important. Aquest programa educatiu coincideix amb la celebració del Festival de Jazz de Terrassa, un festival que no vol que la música es quedi només als escenaris. També s'agermana amb la pintura, el cinema i aquest any, com a novetat, amb la gastronomia. Alguns bars i restaurants de la ciutat ofereixen menús jazzístics amb l'acompanyament de música en directe. Al bar Tocats per la Tramuntana hi actuen dos membres de la coral Tons i Sons. És el que s'anomena Love Festival, viure el festival al carrer. You know I love you. You know it's true. I give you all my love. One more can I do is broken. M'ha semblat que canten molt bé, que tenen una potència molt bona i que tan meravellosament bé. A mi m'agrada molt més, no sé tu, però és molt divertit perquè tens a tothom a tocar i és com un concert amb els amics, en família, de carrer. Sí. És com un músic de carrer, no? És molt divertit. Que té molta tradició, no?, de que els músics toquen al carrer perquè costava molt abans a trobar llocs on fer-ho. I ara més, amb la crisi encara més, sí, sí. Però és molt divertit, la veritat és que és molt xulo. De vegades el jazz sembla molt elitista, molt per gent que s'ha coneguda i si no estàs en el cercle, doncs et perds moltes coses molt maques. I si vas pel carrer sense alguna cosa, doncs això enganxa i fas que estiguis, doncs, facis una copa, facis una cervesa o simplement et paris com jo amb la meva filla ballant davant de la banda. Tant amb nosaltres com el Cesc d'aquí del Cafè Teatre estem sempre parlant i fent coses, intentant totes aquelles coses que són de la ciutat i que ens agraden i que fa molts anys que coneixem, tirar endavant d'alguna manera i que la gent surti, que la gent li agradi, que la gent es mogui. I això del jazz és un dels baluards més grans que tenim a Terrassa, vull dir que sí, té que participar. El que ho facin, diguéssim, a grans locals o grans auditoris està molt bé, em sembla fantàstic, però aquesta és una manera d'apropar-ho segurament a la gent del carrer. Home, té molt de nostre això, no? Poder seure, bueno, estar aquí, vendre alguna cosa, escoltar bona música... Està tot unit, crec jo. El bon beure, el bon menjar, la bona música... A fi, no sé, són plaers, no? I acabar un divendres amb això és meravellós. El Cafè Teatre, també al centre de la ciutat, ofereix un bugui-bugui de tapes. És una de les 14 que ofereixen diversos restaurants de Terrassa aquests dies. Vam intentar fer un tipus de safata completa, amb un menú molt complet, doncs amb un pica-pica, per dir d'alguna manera, una amanideta i un plat de costelles adobades amb salsa barbacoa, que donessin doncs, una mica de sentit a la cuina cajun, a la cuina de Nova Orleans i a la cuina jazz. I l'hem batejat Bugui Bugui per la canya que donem. Em sembla una iniciativa molt bona, perquè per mi és una combinació perfecta, el menjar i la música, que és, per mi és un plaer, totes dues coses. Un total de 20.000 persones van seguir l'any passat les activitats del Festival de Jazz de Terrassa. I fins aquí la setmana del Vallès Occidental. Us esperem en una propera edició. Fins aleshores, que vagi bé.